Bé, benvinguts, benvingudes a aquesta conferència inaugural que fem de manera telemàtica. Esperem que, doncs, que sigui una de les últimes activitats que fem en aquest format, perquè encara que aquest curs estigui marcat per la crisi sanitària, també és cert que l'afrontem amb més esperança, amb més color i amb moltes ganes de reprendre la presencialitat que mai substitueix els mitjans virtuals. En tot cas, també hem volgut, doncs, fer aquesta conferència inaugural amb aquest sistema per agrair, doncs, aquest inici de curs, que no comença als mitjans de setembre, sinó que comença un cop acaba l'anterior o inclús abans, no? Aquestes preparacions que des de la comunitat educativa ja feu amb anticipació i amb planificació dels curs següents. Però també és cert que continua marcat per el sistema i les precaucions que ens marca la crisi sanitària. Aquesta crisi que ha posat de manifest com el sistema sanitari estava en risc de col·lapse i com la crisi ha posat de relleu la necessitat d'enfortir els nostres serveis públics, no? Començant per la sanitat, però també en l'àmbit educatiu, no? Sou vosaltres les més conscients que l'any passat, doncs, heu estat davant de tota una sèrie de reptes a nivell a nivell escolar, no? A nivell de com afrontar aquest curs i a sobre un sistema que ja estava força saturat, no? Perquè a les escoles sempre és on més esforços demanem a l'hora de qualsevol acció, no només del departament, sinó també des dels ajuntaments, des de la institució. Sabem que sou vosaltres les que esteu acompanyant, no? a la nostra infància, i doncs, totes les preocupacions en matèria de salut mental han emergit, no? Aquesta crisi també el que ha fet és fer aflorir molts dels problemes que ja existien dins la nostra societat, però sobretot en l'àmbit de l'adolescència i de la infància, i com el risc de les qüestions vinculades a la salut mental també entraven a les nostres escoles i era un espai on poder afrontar-les. Aquest risc l'hem palpat, l'hem viscut, la regidora d'Educació i jo mateixa hem estat també visitant, no? I anant a totes les escoles a parlar amb els tercers de primària, amb els tercers d'ESO, per parlar del programa de donar la benvinguda, no? a aquesta ciutadania, no? Ciutadania d'infància i adolescència, i també aquest missatge que any rere any marquem des de l'Ajuntament, i vèiem com els temes de salut mental, doncs, eren una de les majors preocupacions del professorat i també de la comunitat en general. I a problemes específics, jo crec que des de les administracions hem de donar solucions específiques. Això des de l'Ajuntament ho estem fent, ho hem fet amb el Pacte de Ciutat, on els temes de salut mental tenen uns recursos associats, on ho hem treballat en la mesa d'educació i salut, també on participa tota la comunitat educativa i des de l'Ajuntament hi treballem, i també des d'altres administracions ho estem veient com estan també posant mecanismes per parlar temes de salut mental tant a la Generalitat com a l'Estat. I parlem específicament avui, primer ens donarà la benvinguda al director de Serveis Territorials, l'Albert Grau, i la Glòria Iniesta, també a qui hem convidat com a experta en matèria de salut mental, d'acompanyament al dol, que també presentarem una mica més endavant per parlar d'emocions, per parlar de dol i per parlar de com podem acompanyar millor a la nostra adolescència i a la nostra infància. Hem de trencar tots aquests tabús, hem de posar al centre de les polítiques a les persones, i això vol dir tractar tot l'entorn de la nostra infància i de l'adolescència sense deixar cap aspecte del seu creixement vital de banda. I aquesta és la intenció d'aquesta conferència. Disculpar-nos per la situació una mica diferent, no? I alhora, doncs, agrair la vostra presència i la presència de les persones que ens acompanyen, la regidora d'Educació, a Mireia Aldana, l'Albert Grau, director de Serveis Territorials, amb qui ara us deixo, i després veurem i gaudirem de la xerrada amb la Glòria Iniesta. Endavant, Albert, quan vulguis, i tot teu. Molt bé, doncs moltes gràcies, alcaldessa, i a tota la resta de col·laboradors de l'Ajuntament que m'han convidat en aquest acte. Jo, de fet, m'he incorporat com a director territorial fa escassament 2 mesos, amb les vacances, a més, per entremig, curtes, per cert, com sempre. I, d'alguna manera, més enllà d'aquest agraïment, jo faré quatre cosetes molt breus, perquè entenc que el focus d'interès de la sessió d'avui és escoltar
la conferència que ens farà la Glòria i d'alguna manera l'únic que volia sobretot és dir-vos que tenim tota la disponibilitat des dels serveis territorials. Intentem treballar, diguéssim, en la proximitat tant com sigui possible. Intentarem incentivar aquesta proximitat anant a veure escoles, anant a veure ajuntaments, com és el cas avui, però sobretot escoles i centres de secundària, centres d'adults, tot el que puguem visitar i ajudar. Deixeu-me també fer extensiu una cosa que el conseller des del departament s'ha reiterat moltíssimes vegades, però no per això s'ha de deixar de fer, que és agrair tota la feina que esteu fent, tota la feina que heu fet, la feina ingent que heu estat treballant durant tots aquests mesos o any i escaig ja de la pandèmia, de com, malgrat totes les expectatives negatives que hi havia, s'ha aconseguit no tancar les escoles. No només això, no tancar les escoles, sinó donar un servei educatiu de la màxima qualitat, gràcies fonamentalment doncs, a les famílies i als alumnes que han ajudat, però a mi sempre m'agrada dir que, òbviament, són els mestres, són els professors, són les professores, són els docents, els serveis educatius, tots els que d'alguna manera han estat treballant d'una manera molt intensa per poder fer que aquest curs fos un curs reeixit, malgrat totes les expectatives que hi havia de que la cosa no aniria bé. Aquest any estem igual, tots els centres heu rebut i esteu ja desenvolupant i heu començat el curs amb alumnes i esteu, per tant, desenvolupant els plans d'organització d'una manera, diguem-ne, molt reeixida també com es va fer l'any passat, amb unes mesures potser no tan tenses, però que d'alguna manera permeten assegurar que el que és el control tant escolar com comunitari de la salut estigui ben assegurat. Més endavant farem algunes trobades més específiques, en concret d'aquí uns dies en farem una d'inauguració amb totes les direccions de tot el Baix Llobregat. Dir-vos que jo m'he incorporat, ja dic, fa molt poc temps, amb la màxima il·lusió. Jo havia estat docent al Baix Llobregat fa uns quants anys, ja, a Cornellà i a Sant Andreu de la Barca, primària i secundària, i d'alguna manera hi ha aquesta il·lusió retrobada de tornar al territori i insisteixo d'estar a la vostra disposició per tot allò que necessiteu. Hola, bona tarda a tothom. Bé, com deia l'alcaldessa, com també deia el senyor Albert Grau, el director dels Serveis Territorials d'Educació del Baix Llobregat, avui és un dia, com sempre, no, per donar-vos la benvinguda, per celebrar plegades el nou inici de curs, i ja s'ha dit tot, per tant, a mi només em queda dir-vos que és tot un descobriment, la Glòria Iniesta, us he de dir que és tot un plaer poder gaudir de la seva presència, del seu saber, no? Ella ens explicarà la gestió, bueno, ens farà tota una xerrada en funció de la gestió de les emocions, per trencar el dol, per trencar el tabú de la mort, per poder acompanyar millor, en definitiva, un aspecte que ara és molt important, no? Jo vull reiterar la importància de la taula d'educació i salut. En aquell moment, me'n recordo que la coordinadora pedagògica de l'Institut Olorda, l'Esther Badell, va dir: ens preocupa molt aquest tema. Tenim moltes adolescents i molts adolescents que estan mostrant unes certes actituds que cada vegada són més presents i ens preocupa molt i necessitem recursos. I per això estem aquí. El mandat de la taula d'educació i salut va ser: mirem d'abordar la salut emocional, la salut mental, en una mirada àmplia, i el que des de l'Ajuntament pretenem enguany és marcar petites línies de treball, doncs, que ens ajudin a tota la comunitat educativa a dotar-nos d'eines per acompanyar, doncs, això, a aquest estat emocional de la nostra infància i la nostra adolescència. Passo a presentar la Glòria i no li traiem més espai, que és l'espai més important de la Terra. Ella va néixer a Sabadell el 1984 i és mestra d'educació primària en actiu i és especialista en dol. Ha estat formada en pedagogia de la vida i de la mort, en processos de pèrdues i de final de vida. A més, ha realitzat el màster de conducta suïcida a la Universitat Pablo de Olavide de Sevilla. Ella és coordinadora de l'Associació per a la Prevenció del Suïcidi i l'Atenció al Supervivent, APSAS, amb la qual imparteix activitats formatives a professionals de l'educació i realitza tasques també de divulgació. També forma part del grup d'especial interès Les pèrdues, la mort i el dol en el context educatiu de la Facultat d'Educació de la Universitat Ramon Llull, Blanquerna.
I, bueno, doncs, com deia, ha publicat moltíssims articles que jo he tingut el plaer de poder llegir. Fa assessorament, fa formació docent i, a més, us animo a entrar al web del Departament d'Educació perquè a l'apartat de Salut i Escola fa tot un seguit de píndoles que són molt interessants en matèria del dol i en matèria de l'acompanyament emocional. Així que reitero que és un plaer, Glòria, haver-te conegut i, sens dubte, et fitxarem per altres moments. Endavant! Moltíssimes gràcies, Mireia, per les teves paraules. Saps que, no, vull dir, estic molt, molt contenta de ser aquí avui amb vosaltres, amb l'Ajuntament, gràcies també a l'alcaldessa, gràcies també a la Míriam, que també doncs hem pogut conèixer i ha sigut també la persona que ha facilitat, no?, que també puguem ser aquí avui. Gràcies també a l'Albert, em deixo molta energia per aquesta nova tasca que ara comença. I gràcies a vosaltres, sobretot a vosaltres, perquè dediqueu, no?, una hora del vostre temps en un inici de curs que no està sent gens fàcil. Són les 6:20 de la tarda i ser aquí avui amb vosaltres i compartint aquesta estona, doncs, la veritat que per mi té molt valor, no?, perquè, tal com deia la Mireia, jo també soc mestra d'educació primària, per tant, estem treballant de valent aquests primers dies. I estem una mica avui compartint aquesta tarda, tal com comentàvem, per parlar d'acompanyament, però parlar sobretot de la importància de trencar amb el tabú de la mort. I justament així és com titulem aquesta trobada, trencar el tabú de la mort per poder seguir acompanyar millor. Una miqueta la dinàmica de la sessió i d'aquesta trobada formativa serà doncs, a través d'un PowerPoint que compartirem també a través de la pantalla. També la Mireia em comentava que si després hi ha algunes preguntes també els hi podeu fer arribar i jo, abans que pugui, doncs també us respondré mitjançant mail. I una miqueta doncs, la trobada d'avui m'agradaria que ens servís per sobretot per arribar a l'objectiu final que seria doncs, integrar que acompanyar en processos de pèrdua o trencar el tabú de la mort, en realitat és parlar de vida. Per tant, anem a parlar des d'aquesta consciència de l'aprendre a viure. D'aquesta manera, vaig a compartir pantalla. Molt bé. Doncs el títol de la trobada és trencar el tabú de la mort per poder acompanyar millor o per seguir podent acompanyar millor perquè em consta que esteu fent una gran tasca des dels centres educatius. El curs passat va ser un curs especialment complex en relació a la gestió i l'acompanyament que vam haver de fer als nostres alumnats en els seus processos de dol i de pèrdua i també doncs, els que acompanyeu doncs, a joves i adolescents doncs, també doncs, amb la gestió de la desesperança i el malestar doncs, que es va veure doncs, també afectat amb aquesta nova evidència que era doncs, un augment de les autolesions i també de la conducta suïcida. Aquí teniu també el meu email personal com a APSES. Què és APSES? No? Jo formo part d'aquesta associació, l'associació APSES, Associació per a la Prevenció del Suïcidi i l'Atenció al Superviment. Som una associació doncs, que, d'una banda, doncs, treballem per sensibilitzar i conscienciar amb la importància de trencar el tabú a l'hora de parlar de la mort per suïcidi. També realitzem formacions específiques en prevenció del suïcidi i també tenim grups d'ajuda mútua en acompanyament amb persones que ja han patit malauradament una pèrdua, els coneguts com a supervivents. Poso aquest context perquè avui no anem a parlar de prevenció del suïcidi, però sí que amb algunes de les propostes que avui us compartiré en parlarem una micona. Si en voleu saber més, doncs també teniu aquí el meu email i em podeu escriure quan necessiteu. Comencem amb aquesta presentació, sí, trencar el tabú de la mort per a poder acompanyar millor, amb aquesta imatge que us comparteixo d'un alumne que vam fer amb un treball fa 2 anys i una mica que ens serveix com a leitmotiv d'aquesta trobada, que és com anem incorporant aquestes pèrdues que totes vivim i experimentem al llarg de la vida en el nostre interior. Aquest és un dibuix d'un alumne que, a través d'una frase del Joan Turu, del gran il·lustrador Joan Turu, dins meu viuràs per sempre, doncs ella no, doncs, reflexava d'aquesta manera amb el seu autorretrat on ubicava la pèrdua d'un ser estimat que era dins del seu cos. Anem a parlar, per tant, de l'acompanyament, de la mort i d'aquesta paraula, la paraula... A veure... Un segon...
Ara sí. De la paraula, sí, gràcies. De la paraula tabú. Sí, la paraula tabú, una paraula que, ja veieu que amb la recerca que he fet és el diccionari.cat, tampoc anar molt enllà, però tenim aquestes dues, hi havia altres excepcions, però ja he fet aquestes dues definicions, aquest mot usat per caracteritzar les diverses prohibicions màgiques, em va sorprendre aquesta paraula, màgiques, d'un àmbit cultural determinat, i d'aquesta definició em quedo la paraula prohibició. Quan parlem de tabús, parlem de paraules que no volem dir o no podem dir. I és una paraula, una interdicció convencional basada en prejudicis o conveniències socials. Parlar del tabú de la mort és enfrontar-nos amb una realitat que hi és, que sabem que tots al llarg de la nostra vida experimentarem per processos de pèrdua, per mort. Per tant, és no afrontar o confrontar-nos amb una realitat que sabem que hi és i que si no acompanyem, doncs deixem a les persones amb moltes més soledat, en aquest cas, amb els nostres infants. Segurament que moltes de vosaltres, com a mestres que sou, que ens agrada molt jugar, heu jugat al tabú, justament és aquest joc, el joc de tinc una sèrie de paraules que no puc dir. No puc dir, però existeixen. Per tant, si jo no puc dir quelcom que existeix, estic deixant d'escoltar, estic deixant de veure i estic deixant de parlar. Doncs què ens porta, no? Què ens porta aquest tabú de la mort? Realment nosaltres, quan parlem de l'acompanyament en dol, parlem que en el segle XX hem passat, no?, a viure les pèrdues i la mort amb molta soledat, perquè justament el procés de mort s'ha medicalitzat, s'ha hospitalitzat. Jo personalment no he viscut mai la mort a casa d'acompanyar, no?, com es feia anteriorment, antigament, en els pobles, no?, tant el que era el procés d'acompanyament al final de vida com també era aquest procés d'acompanyar en la vetlla, no? Ara tenim doncs una situació i un context on sabem que el fet d'allunyar-nos d'aquesta mort i passar aquest procés de vida en un entorn molt més medicalitzat ens ha fet que ens faci por, no? Por parlar de la mort. Justament, no?, una de les evidències de la Covid-19 i de la crisi sanitària ha estat la dificultat de poder acompanyar els nostres éssers estimats en aquest procés de final de vida. Potser algunes de vosaltres, en aquest termini de temps, en aquesta crisi sanitària, doncs heu passat, no?, per aquests moments tan complexos de no poder ser-hi en aquests moments. Tots hem interioritzat la importància del ser-hi. Molts dels nostres infants no hi han estat ara i, malauradament, portaven molt temps sense ser-hi, perquè el tabú de la mort ens porta a confrontar-nos amb les nostres pors com a adults. Justament, no?, veurem que els infants no tenen aquesta por, perquè per ells la comprensió del que vol dir morir-se és quelcom natural i a mesura que van creixent, moltes vegades nosaltres com a adults, des de l'amor absolut, hem protegit tant els infants i les joves que els hem tret l'oportunitat d'integrar o de seguir integrant la mort com a quelcom natural. Per tant, el tabú de la mort ens hi porta les nostres pors personals. Seré capaç d'acompanyar? Seré capaç d'afrontar-me amb aquesta realitat? Com li podré explicar als meus fills, als meus nebots, als meus alumnes, no?, que hi ha hagut aquesta realitat? Seré capaç jo com a adulta de gestionar-ho? Aquesta por, doncs, ens porta a allunyar-nos, a tenir aquestes prohibicions i aquests prejudicis. Però també tenim uns mites molt arrelats i unes creences molt fermes que segurament vosaltres, com a professorats, com a docents, heu evidenciat i que molts cops també heu acompanyat a moltes famílies en aquests mites del tipus és que és millor que els infants no vagin, no?, al tanatori, és millor que no vegin a aquest familiar malalt. Per què? Perquè els hospitals no són llocs per nens, o el tanatori no és un lloc per nens. I si aquesta imatge del que veuen els hi crearà un trauma? Bé, el que sabem és que aquests mites són mites perquè tots aquells espais i moments sempre acompanyats on els infants i joves puguin estar al costat dels seus éssers estimats, siguin en vida, si és un procés de final de vida, o sigui, doncs un cop ja mort, el que facilitarà és aquest procés de dol, un procés de dol natural
que esdevindrà d'aquesta pèrdua i que gràcies també doncs, al nostre acompanyament com a adults, però al poder ser-hi, els hi serà més fàcil d'integrar l'evidència d'aquesta pèrdua. Aquests mites no ens ajuden moltes vegades, ens han arribat també a través d'aquestes creences populars i que fan també doncs, que els infants i els joves hagin viscut amb molta més soledat aquestes morts que no han experimentat en el seu voltant. I després, quan parlem de salut mental, oi, quan parlem de benestar, doncs estem en un moment on ens hem confrontat amb la happycràcia, no? Aquesta paraula que s'utilitza molt últimament. Una happycràcia que és el fet de tots hem d'estar bé sempre. Aquí les persones que esteu treballant, no? Amb secundària i batxillerat, segurament que ho veieu també arrel de molta influència de les xarxes socials. Ens estem trobant en un moment on les xarxes socials, que tenen moltes coses bones, i jo soc defensora també de que hem d'aprendre a utilitzar-les bé, també s'ha de facilitar poder-nos trobar avui, per exemple, no? Aquestes xarxes socials. Doncs aquestes xarxes socials també ens tendeixen a vegades a aquesta happycràcia, aquest món de la imatge, aquesta imatge que jo vull projectar i on s'assimila que sempre hem d'estar bé i que hi ha emocions negatives. Quan sabem que les emocions mai són negatives. Les emocions són funcionals, esdevenen davant de reacció de quelcom que ens passa i són funcionals, ens ajuden a adaptar-nos a noves realitats. Per tant, nosaltres, aquesta happycràcia que ens ve, no? Amb el sempre està bé, que està veient, què està passant? Que estem vivint un moment de canvi, un moment de crisi a molts nivells, i aquesta happycràcia encara ens afegeix més tabú i més pressió, sobretot a les persones joves, on veiem doncs, que després, amb aquesta gestió d'aquestes emocions que estan creixent i no saben molt bé com confrontar-s'hi, doncs moltes vegades tendeixen cap a altres hàbits no saludables del seu propi cos perquè no troben la manera ni l'espai ni el temps de dir «Ei, és que no estic bé». Per tant, una miqueta, no? aquests, per mi, no? aquests tres blocs ens porten a aquest tabú de la mort, però un tabú que en realitat ens bloqueja davant d'aquell com que sabem que és real i que cada dia ens passa. Perquè quan parlem no només de la mort, la mort és el gran canvi i la gran pèrdua. Però si nosaltres ara pensem, no? Si ara estiguéssim aquí en una trobada presencial i penséssim des de les que esteu acompanyant els vostres infants al llarg d'infants, com els que esteu fent uns mòduls formatius, si ens imaginéssim tots els canvis que viuen i experimenten les nostres joves en el dia a dia, ens ho tindria una llista llarguíssima. Perquè en la nostra vida, no, la típica frase, la vida és canvi, bé, és una frase així molt metafòrica, però és real. Des de que naixem, la nostra vida està en constant canvi. I aquests canvis, quan són processos dolorosos, és quan parlem d'aquestes pèrdues que esdevenen processos de dol. I en el nostre context podem viure i acompanyar a molts infants i joves que estan passant per pèrdues econòmiques, que han perdut objectes. Moltes vegades els adults menystenim, no? Menystenim les pèrdues dels infants perquè nosaltres des de la nostra missió d'adult considerem i jutgem que amb aquest prejudici, no? Que parlem de la paraula tabú, amb aquest prejudici no? Pensem que no són importants. Quantes de vosaltres potser us heu trobat amb un infant que ha perdut la seva joguina, ha perdut el mic, no? Fa un temps que el mic era com el joc preferit dels infants i joves, perdó, dels joves o dels infants. Moltes vegades ens trobàvem això amb infants que realment passaven per autèntics dolç i perdien la seva pèrdua d'objecte. Per cadascú, la seva vivència personal és la més important en l'aquí i l'ara. I la nostra tasca també com a adults i com a mestres és valorar, validar i ser-hi acompanyar aquesta pèrdua, perquè per ell, per aquest infant, és la seva pèrdua més important ara. Per tant, pèrdues d'objectes, els canvis de rols, una de les pèrdues més importants amb els infants quan van creixent és quan a vegades aquests infants són el germà gran o la germana gran i, no? I neix el seu germà petit. Canvia el rol totalment. Aquest és un procés que no de sempre diem, té gelos per què? Té gelos perquè té un canvi en totes les seves rutines i on el rei de la casa o la reina de la casa ara passa, no?, a ser el rol del germà gran o germana gran. Per tant, és un procés també que hem d'acompanyar. El nostre canvi de manera de relacionar-nos. Justament, també tota la normativa necessària, d'altra banda, per poder doncs,
contenir, no? Tot el que és el virus de la Covid-19, també ens ha portat a canviar la nostra manera de relacionar-nos amb la gent jove. Això ha evidenciat unes mancances i un malestar molt gran, perquè sabem que la gent jove, no, en l'adolescència, doncs és l'edat vital on la configuració del jo passa també amb com em configuro en relació amb com em veuen els altres i com em veig jo mateix o mateixa. Per tant, el canvi en aquesta manera de relacionar-nos comporta també un procés de dol, comporta un procés de pèrdua, els canvis de rutina, els canvis de domicili i després, no, un dels canvis i de les pèrdues que configuren més la nostra identitat són les pèrdues de familiars o amics o amigues. M'agrada també, no? Moltes cops sempre parlem molt de familiars, però ens oblidem, no, de la família que escollim, que són aquests amics o amigues. Són pèrdues molt transcendentals que comporten, doncs, tot un procés, que és el procés de dol. I en aquestes pèrdues relacionades amb la mort és el que avui ens centrarem més específicament. Què passa a l'escola? Doncs passa a l'escola que moltes vegades nosaltres, jo sempre dic, jo no invento res. Tot el que us vinc a compartir són coses que vosaltres ja heu experimentat, heu evidenciat i heu vist i heu acompanyat, perquè és tot una mica inventat, en realitat. A l'escola tenim tantes oportunitats on poder parlar de la mort i on ens hi trobem, més enllà de la pèrdua específica, i en canvi, moltes vegades hi passem de puntetes. Jo mateixa, i havia passat abans d'entrar només en aquest món, no, que per mi ha sigut una gran, també un gran creixement personal, poder treballar des de l'acompanyament. Doncs jo quan vaig acabar la universitat, ara fa uns anys, jo no em plantejava parlar de la mort específicament dins del context educatiu. Però, en canvi, en el meu dia a dia ja tenia oportunitats. Quan parlem dels éssers vius, dels cicles vitals de tota la vida, oi, que parlem sempre, no, a primer, bueno, P3, P4, P5, a primer, parlem de tots els cicles vitals, però la mort passa com desapercebuda. He trobat també aquestes imatges, no? Quan parlem del mosquit tigre. El mosquit tigre es transforma igual que la papallona, igual que la caterpillar, el famós llibre de Very Hungry Caterpillar. La papallona es transforma, però aquí no arriba ni a morir mai aquesta papallona. Quan parlem del cicle de la vida, no? Que naixem, creixem, la vida adulta, la vida vella, i oportunitats les tenim, només cal que les estirem. El curs passat ens vam formar totes amb mesures Covid, també hi ha unes formacions específiques a nivell, doncs, més de gestió de centres, però també de gestió emocional. I totes, amb la nostra experiència, segur que en els centres vam acompanyar moltes, moltes pèrdues. Una miqueta, doncs, el que necessitem, i crec que és important, és conscienciar-nos de que aquest canvi que ja hem fet l'hem de mantenir. Hem de mantenir el que ja vam començar l'any passat, que és a posar les pèrdues i acompanyar-les en el centre educatiu com aquell com que hem de fer cada any. Perquè sabem que aquesta realitat existeix i hem evidenciat que quan acompanyem en aquests processos, els infants desenvolupen una sèrie d'eines de gestió i de recursos que els acompanyaran per vida. Per tant, parlar de mort dins del centre per mi és com parlar i obrir un cofre ple d'oportunitats. Quan incorporem aquest tipus de pedagogia i quan trenquem amb el tabú de la mort a l'escola, ens apareix tota una sèrie de temes i d'oportunitats. Podem parlar de vida, perquè parlar de mort és parlar de vida, és parlar de cicle vital, parlar de transcendència, parlar de consciència vital. Podem parlar i abordar, quan ja estem amb alumnes més grans, d'aquests tipus de mort, com és la mort per suïcidi o de les tentatives de suïcidi, que és molt important per també, doncs, trencar amb aquest tabú i per reflexionar sobre què porta una persona a voler acabar amb la seva pròpia mort. Podem parlar de canvis, de pèrdues, del procés de dol, de la importància de comprendre que jo he vist el dol d'una manera diferent a la teva. No hi ha dues persones iguals en el món, per tant, no viurem els processos de pèrdua de la mateixa manera. I és molt important, perquè també per trencar aquest mite, no? Per exemple, de que els infants no viuen els processos de dol o no ho expressen. Ho expressen de diferent manera que els adults, perquè tenen altres maneres, però ho expressen i ho viuen. El procés de dol és un procés natural, adaptatiu, que ens ajuda a confrontar amb aquesta nova realitat. Per tant, quan parlem de dol, parlem d'afrontaments, parlem de diferents maneres i reaccions que els infants i les joves tenen per transitar de manera saludable pel procés de dol.
i parlem, molt important, en els centres educatius, quan posem davant de l'aula i podem parlar de vida i mort, parlem també del suport, perquè el procés de dol és un procés que supera amb el suport dels que el tinc al voltant. És un procés actiu, és cert. Jo haig de passar per aquest procés, jo amb la meva consciència d'aquest moment. Però és fonamental les noves relacions amb les persones del meu voltant, perquè serà aquestes relacions amb els altres els que m'ajudaran a viure amb aquesta absència d'allò que he perdut. Sigui un objecte que he perdut, sigui doncs, el canvi no de casa, perquè he hagut, doncs, he hagut de canviar de país, sigui una separació dels pares, que em confronten amb aquesta nova realitat, o sigui una mort d'un ésser estimat, un animal de companyia, que som importantíssims de cuidar també aquestes pèrdues. Per tant, parlar de pedagogia de la finitud és obrir aquest cofre d'oportunitats. Us comparteixo també aquestes dues frases, m'agraden molt, sempre les utilitzo, potser algunes de vosaltres ja m'heu vist també en altres xerrades i direu, ostres, Glòria, t'estàs repetint, és que m'agraden molt, llavors les torno a compartir. La primera és de Joan Carles Mèdic i Concepció Poc, educar per a la mort vol dir tenir una nova i diferent concepció de la vida i del temps. I l'Alba Pallàs, tot una referent en la psicoteràpia de dol, la vida pot convertir-se en una experiència transformadora quan no evitem el sofriment. D'aquesta manera, què parlem? No? Quan diem, vale, hem de trencar el tabú de la mort, vale, Glòria, sí, molt bonito, perfecte, però com? No? Com hem de començar a trencar el tabú? A mi el que m'ha ajudat sempre molt és distingir dins de la pedagogia de la finitud, que és el tipus de la pedagogia doncs, que engloba parlar de canvis, vida i mort i acompanyament, el que m'ha ajudat molt sempre és aquesta distinció que va fer Anna Nolla entre el que és la pedagogia de la vida i la mort i la pedagogia del dol. I crec que aquests dos conceptes a l'hora de després en el dia a dia de l'aula es pot ajudar molt. La pedagogia de la vida i la mort és aquella que fa referència a la construcció del sentit de la vida, a parlar de la mort i de la pèrdua abans de trobar-se-la al davant. És a dir, totes aquelles activitats que fem a l'aula, programades, perquè t'entenguem, programades, que ens ajuden a parlar de la vida, la mort i tot aquest cofre d'oportunitats que veurem que anirem estirant a mesura que plantegem aquestes activitats. Però són activitats que no estan vinculades a una pèrdua en concret. I què ens facilita tenir unes aules on podem parlar de pedagogia de la vida i la mort de manera natural, sense por? Ens facilita que, quan hi ha una pèrdua, puguem aplicar la pedagogia del dol amb molta més serenor, que és la pedagogia que s'aplica quan hi ha hagut una pèrdua, que aquí sí que ens demana confrontar-nos amb aquesta realitat i activar tota una sèrie de mecanismes i d'orientacions com a centre per donar consol i acompanyar en el procés de dol. Sigui un procés de dol col·lectiu, si queda doncs, afectat tot el centre, o un procés de dol individual perquè és un alumne que ha tingut aquesta pèrdua. Quan més pedagogia de la vida i la mort fem dins dels centres, més fàcil ens serà acompanyar després en la pèrdua, perquè els alumnes ja hauran integrat que en aquesta aula es pot parlar de tot. I aquest simple canvi de xip, des de la meva pròpia experiència com a mestra, us dic que ens canvia totalment la visió. Jo sempre comento que des que vaig començar a treballar amb la pedagogia de vida i la mort dins l'aula, mai més he tingut pèrdues que no m'hagin arribat a mi com a mestra, cosa que abans no em passava. És a dir, no és cert que amb la Covid-19 hi ha hagut una mortalitat molt més elevada, però abans, jo fa molts anys, jo no m'assabentava de les morts de persones, si era un primer grau, sí, però si eren tiets, tietes, avis, o si eren animals de companyia, a mi no m'ho explicaven els alumnes. Des que ells saben i elles saben que l'aula és un espai també d'acompanyament en aquestes pèrdues, aquestes situacions m'arriben com a mestra, i que això és fantàstic perquè els puc acompanyar jo com a mestra, però sobretot ens podem acompanyar com a equip i com a grup de suport d'iguals, que és fonamental. Sabem que volem treballar, i us animo a treballar mica en mica, no cal agobiar-nos, tenim moltes coses per fer, mica en mica, anem cap a aquest camí,
perquè la realitat ens ho demana. Però per on comencem? Personalment, jo crec que l'inici de començar a treballar amb aquest tipus de pedagogia és fer una revisió de les meves pròpies pèrdues. Les meves pèrdues que he tingut en el passat, com les he gestionat, si em costa, si m'és fàcil o és difícil parlar sobre la mort, si a mi com a Glòria m'és fàcil o difícil saber escoltar i deixar temps al silenci. Com estic jo avui? Potser jo sóc una persona que m'he format moltíssim, ho veig claríssim, i després quan estic a l'aula sé crear el clima genial, però he tingut una pèrdua molt recent. I jo sé que ara no podré abordar aquestes sessions amb una tranquil·litat necessària. No passa res de donar aquest espai i temps. Si no ens cuidem primer nosaltres, no podem cuidar a la resta dels nostres companys i companyes i alumnat. Per tant, comencem revisant com he viscut jo aquestes experiències en el passat i com em sento jo avui per poder abordar tant la pedagogia de la vida i la mort com la pedagogia del dol. Com seguim treballant en equip? No, és fonamental que ens puguem recolzar entre nosaltres. On no és millor arribar a l'altra persona? No totes podem estar formades amb tot. No? Jo sempre dic jo a la meva escola, doncs, aquesta realitat i aquest tipus de pedagogia, doncs, per a la meva pròpia formació i per a la manera també de ser, doncs, em resulta doncs, més fàcil per entendre'ns, però en canvi potser no sóc la persona més formada en l'àmbit de l'estac o l'estic, com li diem, i tinc el suport de les meves companyes. Per tant, treballem en equip, comuniquem-nos quan detectem necessitats dels meus alumnes, ajudem-nos entre nosaltres. I, essencial, comuniquem-nos amb les famílies, expliquem a les famílies què vull treballar. Perquè quan parlem del tabú de la mort a l'escola, moltes vegades ens connecta amb aquesta por a... Jo tinc molt clar, però i les famílies? Què em diran? Què em dirà aquesta família? I si ve algú a dir-me alguna cosa? Jo, el que he trobat que m'ha funcionat és explicar-ho, a veure, ara, explicar-ho a les reunions d'inici de curs. No? Jo ara, aquest dijous, tinc la reunió amb les meves famílies de l'escola i els explico. Els explico que dins de l'àrea d'educació en valors, d'educació emocional, treballo, doncs, per exemple, no? Aquí el que veieu, aquestes dues imatges, són dues captures de pantalla dels PowerPoints que compartim amb les famílies. No? El primer de dalt són les activitats que vam explicar que havíem realitzat a les famílies en els primers dies d'inici de curs, on vam treballar doncs, molt doncs, tot aquest retrobament després d'aquest confinament, on havíem d'acompanyar molt en el benestar emocional de l'alumnat i també en aquestes pèrdues que havíem tingut durant el confinament. Per tant, els vam explicar a les famílies doncs, que havíem treballat, doncs, per exemple, vam fer un treball sobre moments fàcils i moments més difícils. I aquí, cada persona en els moments difícils, doncs cada alumne explicava el que per ell o ella havien estat aquestes pèrdues importants i totes són igual de vàlides. Això és molt important. I després, per exemple, doncs, aquesta altra imatge d'un recull de què farem educació en valors. Moltes vegades les famílies no els expliquem perquè anem també tan atabalats i atabalades que no saben de què parlarem. Doncs jo aprofito i el que faig és en aquests PowerPoints d'inici de curs els dic que parlarem òbviament, d'educació emocional, d'intrapersonal o interpersonal, i que ho farem a través de treballs amb el medi ambient, amb la resolució de conflictes, amb les emocions, i també els dic que treballarem i parlarem sobre les pèrdues i el dol, perquè tots a la nostra vida ens confrontarem amb aquestes pèrdues, amb aquests canvis, amb aquests processos de dol, i que l'escola és un espai ideal per poder-ne també parlar des de l'educació emocional. El cert és que les famílies... Els feedbacks sempre són molt positius i, al contrari, el que ajuden també és que després, quan treballem d'aquesta manera, les famílies també tenen nous espais per parlar potser de pèrdues que han tingut a casa, que no han trobat potser la manera d'iniciar una conversa. Per tant, també, no? Quan parlem d'aquestes temàtiques que abordarem a l'aula amb les famílies, també doncs, les animem a que després recullin el que l'aula s'ha treballat per poder seguir-ne parlant. Per poder planificar, per tant, aquestes activitats de pedagogia de la vida i la mort, sí que ens cal una miqueta programar tenint en compte com els infants integren el concepte de la mort a través del seu desenvolupament maduratiu. Us faig un breu resum. Després també al final del PowerPoint trobareu un QR on trobareu un enllaç al Drive amb molta més bibliografia. Per tant, aquí ja us faig
unes pinzellades, uns tips, perquè no, doncs, també doncs, puguem veure doncs, com els infants al llarg del seu procés, i tots nosaltres també ho hem fet, hem anat adquirint de manera natural, sense que ningú ens hagi parlat, què és, què significa morir. Des dels 2 anys no existeix una comprensió cognitiva de la mort. També des de la paraula mort no té un significat per ser en aquests infants, però sí que els infants, òbviament, des d'aquest afrontament molt més físic, somàtic, perceben els canvis i perceben les pèrdues. Dels 2 als 5 anys, els infants ja poden comprendre de manera cognitiva què vol dir la paraula mort, però des de la part de la temporalitat i de la irreversibilitat. És a dir, l'infant comprèn què vol dir morir-se per la no funcionalitat del cos. Per exemple, quan veiem doncs, un animal que ha mort o anem a, no, a veure, doncs, a fer una sortida amb la família, veiem un pardal doncs, que ha caigut o, malauradament, doncs, hem hagut d'acompanyar la pèrdua d'un ésser estimat. L'infant veu i pot percebre que aquell cos no es mou, no té funcionalitat, però no pot comprendre encara que aquella mort és irreversible. Per tant, és el moment on segurament si teniu fills o filles o esteu treballant amb infants d'aquestes edats, les etapes sempre són aproximades, òbviament, eh? Cada infant és un món. Però és un moment on dius, ostres, com pot ser que no, aquest alumne doncs, m'hagi dit que el seu avi ha mort, però en canvi em diu que potser demà torna. Aquest concepte de la mort és que el cop per sempre, dins de la temporalitat, els infants encara no tenen doncs, aquesta estructura cognitiva per poder-ho comprendre. És més endavant quan no, sí que l'infant dels 6 als 10 anys pot percebre ja que la mort és irreversible i que tots els éssers morts moren. És un moment on normalment apareixen moltes pors perquè l'infant pot copsar que potser no, aquesta mare o aquest pare o aquest avi o aquesta àvia algun dia mor i si mor, no el podré veure mai més i, a més, qui em cuidarà a mi? Sol ser una etapa on apareixen aquestes pors naturals que tenen els seus processos que hem d'acompanyar, hem de parlar, perquè l'infant ho està integrant i està en el camí i és positiu que percebin i tinguin aquestes experiències amb aquestes emocions. Per tant, és una etapa on l'infant percep que els éssers vius moren però no hi ha una consciència del jo. És a dir, la mort encara no és un concepte universal. És més endavant, a partir dels 10, 11, 12 anys, on l'infant ara ja sí, comprèn, és com diem, no?, que comprèn tots els conceptes del que vol dir morir i comprèn que també ell mateix pot morir. Per això, quan parlem, per exemple, de conductes suïcides o de tentatives de suïcidi, és molt estrany. És molt estrany que un infant menor de 10 anys tingui aquest tipus de conductes si no hi ha un altre tipus de trastorn al darrere. És estrany perquè l'infant fins a aquesta edat no concep, no integra que ell també pot morir. Per tant, la gestió del malestar, que és el que vindria a ser la conducta suïcida, la manera de gestionar de manera no saludable doncs, tot aquest malestar i aquest patiment, doncs, per un infant aquest malestar surt d'una altra manera, surt potser doncs, amb moltes més rabietes, amb més enfadaments, amb més aïllament, però la conducta suïcida abans dels 10 anys és força estrany que pugui aparèixer. D'aquesta manera, quan programem, quan treballem a l'aula en aquestes activitats que ens ajuden a permetre parlar de vida i mort i de cicles vitals, programem, tenint en compte, òbviament, doncs, en quina etapa em dirigeixo, perquè això també em permetrà incidir en uns conceptes o uns altres, i també des d'aquests subconceptes que, com hem comentat, m'ajuden a integrar què vol dir morir, que és el de no funcionalitat, el cos ja no es mou, el concepte d'universalitat, tots els éssers vius morim, per això som éssers vius, perquè tenim una finitud. Des de la irreversibilitat, aquest cos no tornarà, no tornarem a veure l'avi, és molt important que amb infants molt petits no utilitzem eufemismes, que moltes vegades doncs, els fem des de l'amor i els diem des d'aquesta necessitat de protecció, no? Voler protegir que no sigui agressiva la paraula mort, però és que en realitat la paraula mort no és agressiva, som els adults els que atribuïm aquests adjectius a les paraules. Per tant, si jo amb un infant, des de la meva visió de protecció i amor, li dic que l'avi està al cel, doncs
aquest eufemisme el que està fent és que l'infant percebi doncs, que és possible agafar un avió i anar-lo a veure, o que si m'agafo un telescopi, no? hi podré ser, i com és que si està al cel, no? Doncs per què no em ve a veure? Per tant, és molt important ubicar la irreversibilitat i la no funcionalitat des de la paraula mort i poder dir, l'avi ha mort, no el podrem veure més, però quan mirem al cel i mirem aquella estrella o mirem aquella muntanya que tant li agradava o anem al mar, que sempre no li agradava estar a la sorra veient no, els peixos o pescant, quan mirem aquesta estrella, aquest mar, aquest cel, recordarem l'avi i recordarem tot allò que a mi ens ha ensenyat i tot allò que ens ha donat. Aquí estem ubicant la mort en un espai, en un lloc, i ubicant el record en un altre. Després, altres conceptes que treballarem també amb alumnat ja més gran és la causalitat i la continuació no corpòria. Aquests dos subconceptes ens obren cap a preguntes ja sense resposta. Per què? Hi haurà preguntes en referència a què causa una mort que sí que podran ser respostes, com per exemple doncs, quan hi ha una malaltia, però hi ha preguntes més transcendentals. Per què ell i no jo? Per què aquesta persona? Per què d'aquesta manera? Que aquí també és molt important que com a adults no tinguem por a dir, no tinc resposta. Tu què creus? La millor resposta és la contrapregunta. I tu què opines? Tu què penses? Perquè quan fem aquesta contrapregunta ja veiem quina és la creença d'aquest infant. I en aquest sentit, quan parlem de creences dins dels nostres centres educatius que tenim moltes visions diferents, moltes vegades també el professorat em dieu que la Glòria és que jo tinc un alumne doncs, un alumnat multicultural amb moltes creences diferents, fantàstic, que millor no, que aquesta situació per poder parlar de la continuació no corpòria des de la creença. Totes les creences són vàlides i poder treballar des d'aquesta perspectiva també farà que l'aula sigui un espai de molt més respecte i de molta més riquesa. Aquests subconceptes estan molt treballats en aquest llibre que també us comparteixo la imatge, La mort i el dolor en el context educatiu, que també el trobareu referenciat a la bibliografia i és un dels primers llibres que es va escriure en aquest nostre context proper per la Concepció Poch i el Guerrero, molt documentat, amb moltes experiències també en primera persona dins de centres educatius i crec que és un llibre que hem de tenir a totes les escoles. Molt bé, ja hem parlat de com hem de programar, és a dir, tenint en compte a quin nivell educatiu jo treballo, amb quins conceptes puc no, treballar amb l'alumnat i no, quan podem realitzar aquestes activitats. Recordem que estem parlant de pedagogia de vida i la mort, és a dir, activitats que jo plantejo en el centre desvinculats d'una pèrdua en si, tot i que quan jo obro no, aquest cofre d'aquestes activitats, les pèrdues sortiran. Jo, des de fa un temps, a l'escola, m'agrada molt i sempre animo a treballar pel dia de Tots Sants. No? Els panellets, parlem sempre de Tots Sants, des d'aquesta part lúdica, que hi ha de ser, i no? La vida és festa, també, vull dir que hem de, també de poder-ho abordar. Des de la castanyera, panellets, castanyes, des del Halloween, no? Moltes escoles, òbviament, treballem també des d'aquesta part més lúdica anglosaxona, de les carbasses, de la imatgeria, la imatgeria de la mort, que és d'aquesta part de fantasia del Halloween, i doncs, també doncs, darrerament, gràcies a la pel·lícula de Coco, doncs, també ens hem poder apropar, doncs, també, doncs, com a Mèxic doncs, treballen el Dia de Muertos. Per què el Dia de Tots Sants és el dia ideal, penso, per poder treballar i programar activitats que abordin la pedagogia de vida i la mort? Doncs perquè ens permet vincular-lo a la nostra realitat. El Dia de Tots Sants, molts infants no saben que és un dia de record, que és un dia on anar també a veure els nostres familiars, doncs si estan també doncs, enterrats al cementiri, portar-li flors, recordar, i tradicionalment era el dia en què ens trobàvem menjant panellets i castanyes i recordàvem aquests estimats per Tots Sants que ens acompanyaven des d'aquesta altra ubicació, des del record. Per tant, està molt bé també donar a conèixer aquest Dia de Tots Sants i relacionar-lo i dir, ei, mireu, és que a tot el món és un dia molt important perquè és el dia on recordem el que ens, cap i a la fi, el que ens fa estar aquí, que nosaltres hi som gràcies a que molts altres hi han estat primer. Per tant, ens permet vincular-ho a aquesta realitat i a la nostra tradició. Perquè podem relacionar-lo, no ens hem d'enganyar,
No? Hem de programar les escoles i tenim unes dimensions, unes competències, vull dir que això també és una realitat que tenim. I també saber que a nivell competencial ho podem relacionar amb moltes dimensions específiques, des de moltes àrees diferents, també ens ajuda a justificar-nos a nosaltres mateixes i també a donar-nos aquesta tranquil·litat i seguretat de dir que, ei, estic fent un treball realment on puc treballar des del punt de vista del llenguatge, des de l'àmbit de l'educació social, des de l'àmbit de l'educació emocional, i aquest apartat més teòric, si volem dir-ho així, d'aquesta base, no?, de programació amb competències i dimensions, també ens ajuda a veure que allò que estem fent té una validesa i que una constatació real també dins del programa, perquè val a dir, en la bibliografia també l'he posat, val a dir que malgrat en el nostre currículum no està especificat que a les escoles no hi ha cap àrea on parli ni s'utilitzi la paraula mort, o molt poques vegades, sí que quan agafem el currículum i les dimensions anem veient que molts aspectes ens ajuden a parlar de vida i mort. Per tant, hi ha molts espais on podeu ubicar aquesta pedagogia de vida i la mort. I això també ens legitima i també ens tranquil·litza. I el que per mi és un aspecte clau, que m'ajuda moltíssim, és que Tots Sants és gairebé principi de curs. I llavors ja estem donant un aprenentatge i un espai comunicatiu ideal pels nostres alumnes, perquè els estem dient, ei, que en aquesta aula no hi ha tabús, i podem parlar, i ens podem escoltar, i està bé si plores, i està bé si no plores, i està bé que ens puguis explicar que trobes a faltar molt, doncs, no?, aquesta persona, el teu gos, que potser no ha mort, però va desaparèixer, es va escapar, està molt bé, i aquí t'escoltarem i t'acompanyarem. Per tant, ens ajuda a crear ja un clima comunicatiu òptim i segur, perquè la base de la pedagogia de vida i la mort és la confiança, que els infants confiïn i se sentin segurs. Potser infants que tardaran molt més temps a sentir-se segurs en aquest espai, perquè també potser a casa doncs, han tingut un espai molt més hermètic i parlar d'aquests temes no han pogut fer. Els han apartat d'aquestes morts sempre des de la protecció, però no s'han vist involucrats en les decisions que s'han pres. Per tant, aquesta seguretat ens hem de guanyar tota la vida i hem de donar també temps i espai perquè els infants, cadascú al seu ritme, es pugui obrir. Jo recordo fa uns anys un alumne que havia tingut una pèrdua d'un germà, ja feia molts anys, i per primer cop, a cinquè de primària, això no ho he dit, perdoneu, porto molts anys sent tutora de cicle superior, a cinquè de primària, ell va ser capaç d'explicar aquesta mort del seu germà gran que ell no havia conegut, que havia sigut una mort, us podeu imaginar, no?, doncs molt important, molt significativa per tota la família. I en aquestes activitats que vam fer per Tots Sants, ell va poder explicar als companys que el seu germà gran havia mort, que ja ho feia molts anys. I els companys no ho sabien. Havia sigut una mort tabú, molt tabú, per ell mateix, que mai s'havia sentit empoderat per poder-ho explicar. I, en canvi, en el seu esdevenir, com us podeu imaginar, havia estat molt important en el seu creixement. Aquest infant es va sentir capaç, després de molt de temps, no?, de crear aquest clima, i finalment doncs, va trobar una oportunitat on ho va poder manifestar. Mai més, només haig de dir, que en tot el curs, en cap altra ocasió, ho va poder tornar a manifestar. Però sí, en privat sí, va poder parlar amb mi, va sentir més tranquil, però en grup, una vegada. Doncs, mica en mica, és un procés que cada infant va seguint el seu ritme. I ara el que us porto, no?, una miqueta és exemples, no?, exemples d'activitats que hem fet a l'aula per poder doncs, treballar des d'aquest prisma de pedagogia de vida i mort. Aquí, per exemple, què utilitzem nosaltres? Utilitzem recursos que ens faciliten la comunicació. A mi m'agrada molt entrar o des del món del curtmetratge, o des del món del cinema, o des del món de les cançons. Aquí, per exemple, us comparteixo unes imatges que vam treballar a partir de l'escolta d'una cançó, que justament és una cançó que no parla de pèrdues específicament, però sí que té aquesta lectura, que és una cançó de Oques Grasses, la cançó d'Està Guai, que parla justament del valorar, no?, de la vida i de les coses que venen i van. Vam partir d'aquesta cançó, vam escoltar-la, vam parlar del que pensàvem que podia significar. A mi el que em funciona molt bé és primer que hi hagi una part de reflexió individual i després sempre la posada en comú, un cop ja he fet aquest treball individual, perquè així
cada infant té el seu espai interior i se sent lliure després de comunicar o no. Però la reflexió inicial, el treball inicial, ja l'ha pogut fer. I després, cada infant, doncs, en aquest cas, fèiem uns dibuixos i havien uns infants que el volien compartir i l'explicaven, hi havia infants que no el volien explicar ni compartir i hi havia infants que el volien explicar, compartir i petjar en un mural que vam fer entre tots. Nosaltres aquí doncs, hem utilitzat part d'aquesta cançó, també vam utilitzar doncs, la il·lustració de Joan Turo, que ha vist també en aquest inici de la trobada, que deia dins meu viuràs per sempre. Hi ha aquí diferents situacions que ens han poder permetre parlar de moltes coses. Per exemple, aquest infant doncs, que ensenyava doncs, aquest cor amb les dues gallines, ell explicava no, doncs, que recordava, perquè el dibuix era què tens dins, no? Què recordes? I ell recordava doncs, la pèrdua de dues gallines doncs, que la seva àvia tenia a casa i que van morir. Van morir i ell doncs, li havia dit que havien mort i que les havien enterrat. Després, no, quan va créixer, va saber que no les havien enterrat aquestes gallines, sinó que se les havien menjat, en realitat. Però també a vegades aquestes no, mentides, que anem, mentides petites no, que anem dient per protegir, i llavors ell estava molt impactat no, i deia, com has pogut menjar? Bueno, doncs aquest dibuix no, on ell portava com a pèrdua significativa per ell aquestes dues gallines. I tant! Per tu és la pèrdua més important que has tingut i tant que te vas a faltar les gallines. Com jo puc jutjar això? També aquesta altra companya, no, que també en aquest cas havia perdut, s'havia escapat la seva cobaia, es deia Kobe. Una altra companya doncs, que tenia uns peixos i malauradament doncs, també va morir aquests peixos, sabem que són uns animals doncs, que són delicats. I també és una bona oportunitat per parlar de la mort amb els nostres infants, perquè a vegades els peixos són substituïts. Recordo també un alumne fa temps, fa uns anys que deia, és que jo em vaig enterar que el peix, jo pensava que el meu peix no moria mai, i em vaig enterar que és que el peix, quan sempre m'anaven comprant un peix, se salvava molt. Llavors, exploraven com s'havia sentit, i el que s'havia sentit era enganyada, perquè no li havien dit, perquè a vegades amb aquesta protecció no confiem que el nostre fill o filla serà capaç d'entomar aquesta pèrdua i que podem buscar recursos no? per quan aquest peix ha mort, què podem fer amb aquest peix? Potser el podem enterrar, potser li podem fer un dibuix, el podem enganxar, no? la seva peixera un dibuix perquè sempre hi sigui d'una altra manera. I altres, doncs, altres imatges, doncs, per exemple, aquesta última que diu per et t'estimo molt, en aquest cas no era una pèrdua per mort, sinó que era una pèrdua per un dol migratori. Una família doncs, que s'havia hagut de separar i que... Gràcies. S'havia hagut de separar i que doncs el seu pare continuava en el seu país de residència i la trobava a faltar moltíssim. Són converses molt boniques, molt emotives. Jo sempre les acabo, un cop ja les hem compartit, sortim a fora i ja sé que la normativa Covid doncs, no ens ho permet, però jo sempre m'abraço amb els alumnes en aquests moments. Fem una abraçada col·lectiva. Espero que no m'ho tingueu en compte, Sant Feliu de Llobregat, que no vinguin després el jefe que no ens vingui a buscar. Però és important, ja sabem que la normativa hi és, però també hi ha moments on hem de ser una mica flexibles en aquest moment i en moments on hi ha molta emoció hem de poder-nos també tenir aquest contacte físic. I després també molt important, no? Els infants sempre els dic, quan aneu a casa i us preguntin què us ha passat, perquè clar, l'infant a vegades surt i tu ja veus, no?, com a pare o mare, que aquella cara, doncs, alguna cosa li ha passat. Li diem que ens hem emocionat recordant una persona que hem estimat molt, o un animal que hem estimat molt i que ha mort. Davant d'això, les famílies, no?, aquesta por que tenim com a professorat de, i si m'han anat a dir? Doncs, al contrari, jo sempre he trobat paraules d'agraïment o de persones que, ostres, Glòria, doncs, expliquen per què no ho havia dit mai, no ens havia explicat mai, explica'm tu com a mestra, no? I aquí també hem de ser mica curosos, perquè jo sempre dic que la intimitat de l'aula és la nostra intimitat, també. Per tant, expliquem, però també deixem clar doncs, que hi ha coses que també ens queden per a la nostra conversa i per al nostre cor i el nostre record. Altres activitats, per exemple, que podem fer desvinculades del Dia de Tots Sants. Doncs, per exemple, quan volem escriure un conte, això era, per exemple, un concurs de Pilarín Vallès que es fa cada any on algunes escoles participen i cada any la temàtica és una temàtica diferent i era un any que parlaven, havien de fer contes sobre avis. I vaig dir, oh, bien, gràcies, super, no? Perquè
si una de les pèrdues que acompanyarem segur, o que heu acompanyat segur en els vostres alumnes, en l'alumnat, és la pèrdua dels avis, perquè per cicle vital doncs, entenem doncs, que la seva, no, el seu esdevenir vital doncs, tenen més probabilitats de morir. Per tant, durant el transcurs de l'escola dels alumnes, per tant, aquesta pèrdua que segur que acompanyarem o que ja hem acompanyat, quan parlem d'avis i àvies, parlarem d'avis i àvies que encara ens acompanyen, però avis i àvies que ja han mort. Doncs, per exemple, en aquest cas, ens havíem d'inventar que cadascú s'inventava un conte sobre els seus avis o uns avis i àvies, no? I totalment irreals o fantasiosos, tipus superherois, superheroïnes. Però després ho vam estirar una mica, aprofitem-ho, estirem-ho. Els vaig convidar a que poguessin portar imatges dels seus avis o àvies i que poguessin compartir un record d'aquelcom que recordessin molt que havien fet amb l'avi o l'àvia. Ho vam compartir, sempre donant espai a que aquells alumnes que no ho vulguin explicar una part de la seva intimitat és molt important, perquè si no, si forcem, ja estem jutjant, i llavors alumnes que si tenen més temps doncs no el podran tenir i no se sentiran capaços de després amb el temps poder-ne parlar. I vam fer aquest mural i va ser preciós, eh? Va ser molt, molt bonic. Altres activitats, sí, que podem realitzar? Doncs mireu, bec un moment d'aigua. Sí. Molt bé. Veiem pel·lícules, oi? Doncs, bueno, a nosaltres a Castellà del Vallès, que és on treballo, sempre hi ha un festival de cinema i anem a veure una pel·lícula. I jo no havia vist Captain Fantastic, no sé si l'heu vist, Captain Fantastic és meravella, com dic jo, meravellosa. I vaig anar amb alumnes de cinquè. Si alguns l'heu vist o algunes, direu, ostres, cinquè. Sí, jo crec que és una pel·lícula que aborda temàtiques potser més per l'ESO. Però ens hi vam trobar, vam anar al cinema, la vam veure, i jo l'estava veient i pensava, això ho hem de treballar. Això no es pot quedar aquí. No es pot quedar aquí perquè s'obren tants temes per parlar-ne que si no ho acompanyem des de l'aula, aquests alumnes s'aniran a casa sols. I continuaran sols, havent vist una pel·lícula molt impactant. Per tant, aprofitem-ho. Vam estar, hem fet tres sessions amb tota una sèrie de preguntes que em vaig plantejar, no? Després pensant en la pel·lícula i que ens van portar a parlar de temes amb alumnes de cinquè de primària tan profuns com, per exemple, no? Per què el pare... Bueno, aquí, spoilers, aviso, spoilers. Per què el pare demana al funeral que no enterin a la seva dona? Llavors, un alumne deia perquè segons el testament diu que era budista, que volien que la cremin i que tiressin les cendres al vàter, que no que l'enterrin. Per tant, ja ens vam poder parlar de què fem quan morim amb el cos. El respecte cap a les últimes voluntats. Què és un testament? Per què és important, no, respectar aquestes voluntats? Clar, són converses que potser... Si no les hem fet mai, el primer cop que t'hi trobes dius, ai, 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 no? Sí, jo tampoc hi he pensat jo mateixa, no?, amb aquestes preguntes, però això també és important, no?, dedicar-te un temps i dir, vale, Glòria, anem a veure, quan jo plantejo aquesta pregunta i la vull treballar amb l'alumnat, què vull aquí, no? Què és el que jo proposo i quin és el meu treball o què em ressona quan jo me les plantejo? Altres preguntes. Què t'ha sorprès de la cerimònia d'incineració de la mare? Doncs, un altre spoiler. Doncs que en comptes de posar-se a plorar o a posar-se tristos, es posen de cop a ballar i a cantar la cançó preferida de la dona del vent, que era aquest pare de família. Per tant, també, no, això que ens porta per aquesta resposta i aquesta pregunta, ens porta als afrontaments, les diferents reaccions que tenim les persones d'afrontar aquests processos i que totes són vàlides, perquè amb els infants... quan els hi passa molt, quan parlem de l'amor o quan parlem de la pèrdua o de la tristesa, no? Assimilen tristesa i plorar. No té per què, no té per què. Per tant, també quan parlem de les diferents maneres de transitar o de viure aquesta experiència o aquestes diferents reaccions, també estem validant que no passa res, no? També podem estar tristos de moltes maneres i demostrar-ho de moltes maneres i com és que veiem, no, en aquest moment. Doncs, oportunitats. Anem a veure una pel·lícula ja sobre aquest tema de la pèrdua, perquè la majoria de pel·lícules parlen de pèrdues. El mateix curs, metratges també parlen, d'aquesta realitat. Per tant, aprofitem-ho i parlem-ne. Una mica més enllà.
El curs passat va ser un curs especialment vulnerable en relació a la gestió del malestar i la desesperança. I es van incrementar molt les autolesions amb gent jove, amb gent molt jove. Estem parlant d'alumnes de 10, 11, 12 i ja, i després l'ESO. Llavors, jo, des de, no, que treballo també amb la prevenció del suïcidi, clar, em vaig trobar amb la necessitat i la realitat de dir, moment, m'estan arribant moltes demandes de primer d'ESO i eren els meus alumnes l'any passat. Per tant, no puc deixar això a que arribi a l'ESO i que els de primer, no, que els que estem treballant a primer d'ESO he hagut d'acordar-ho tot. Per tant, anem a baixar. Nosaltres ja a l'escola ja treballem des de pedagogia de la vida i la mort, anem també a treballar des de la cura del propi cos i com gestiono jo el malestar. Ho vam fer a través d'aquestes cartes, que són unes cartes de filosofia visual que es diuen molt cruel, de Wonder Ponder, que us les recomano molt, i vam fer un taller de 3 sessions on l'última sessió anava enfocada a parlar, vam fer diverses dinàmiques, però l'última era ja una conversa grupal molt dirigida, perquè aquí ja abordàvem les autolesions, i veureu les conclusions que van treure les alumnes després d'haver fet aquest treball, no? Per exemple, tenim aquesta imatge, que és aquest personatge que s'està mossegant i diu més fort. I vam estar parlant de què li pot portar, no? Què pot portar aquest personatge a voler-se mossegar? Què faries tu si l'estàs veient? Com es deu sentir aquest gat que hi ha al seu voltant? Per què creiem que està fent això? Per què creiem que ho necessita fer això? I després de tota aquesta conversa, cada alumne, de manera individual, no ho dic perquè estan tan ben fets que jo a vegades penso, ho estic compartint i es pensaran que ho he dictat, perquè no, és que les alumnes són meravelloses, és que és un aprenentatge constant, semestre. Conclusions d'aquestes alumnes, d'algunes d'elles. No es pot comparar el dolor físic amb el psicològic, que no val la pena fer-se mal, que si veus algú fer-se mal, no pots estar callat i tens que dir-li a algun adult. Importància de, si jo sóc aquest gat, si jo sóc algú que arriba a aquesta habitació i veig aquest amic o amiga que està fent això, què puc fer jo? Com puc donar suport? Que quan ens fem mal, no tenim consciència del que fem. Com? En un moment de ràbia, en un moment de molta desesperança, jo ataco el meu propi cos sense la consciència plena. Que tot té solució sempre. I que sempre hi ha algú per parlar de la solució del problema. Jo ho trobo meravellós. Una altra conclusió, que quan algú es fa mal, jo crec que el millor és no fer-se mal a ell mateix. Es pot desahogar, no? Desfogar amb un nino o amb un peluix. També parlem d'alternatives. Clar, tu ets molt enrabiat amb alguna cosa. I aquesta ràbia, la ràbia és una emoció que ens impulsa a tenir una acció. Per tant, anem a buscar accions que no siguin fer-nos mal. Potser puc agafar aquesta nina i li puc fer cops, no? Aquests tipus de treballs que ens permeten ja anar una mica més enllà. I això què ens permet després? Doncs ja ens permet també amb alumnes més grans abordar, per exemple, si jo des de l'escola, des de molt petits, hem pogut parlar de vida i mort, puc començar a abordar per què és important cuidar el meu cos i parlar de, no, un pas més enllà, parlar de les persones que des de la desesperança només troben una solució al patiment en aquell moment que és fer-se mal. Estem parlant de la conducta suïcida. En aquest sentit, per exemple, nosaltres utilitzem també com a associació, fem també aquest taller on parlem d'aquest sentiment de desesperança des del llibre de l'arbre vermell i des d'un treball a través de l'art que és fer dibuix amb llum, no? Per tant, no podem fer-ho tot, no? Jo quan vaig començar a treballar amb APSES, bueno, abans d'estar amb APSES ja vaig començar també, no?, a abordar-ho sola i jo vaig començar a tope, no? Vaig dir, oh, sí, hem de plantejar tallers per instituts. Vale, molt bé, Glòria, fantàstic. I llavors vaig dir, clar, però no podem començar des d'aquí només. Hem d'abordar-ho, però hem d'estar primer com a professionals, doncs també formats i després tenir ja des de ben petits una base perquè, si no, després això ens quedarà molt gran. Tant, mica en mica, i ja estem en el camí tots i totes i estem fent molt bona feina.
I no, per acabar una miqueta doncs, aquest recull, doncs, també us vull deixar doncs, un parell de testimonis que són mares de la meva escola, que en aquest monogràfic que es va presentar l'any passat a Guix, el mes de desembre, que era un monogràfic sobre pedagogia de la vida i la mort, on també trobareu aquesta experiència primera que us he dit que vam fer amb la cançó d'Oques Grasses, allà està molt ben explicat tot, també per si voleu també fer-ho a les escoles. Us animo a aquesta o la que sigui, eh? D'anar avançant mica en mica sense por. Doncs els vaig demanar a unes mares també doncs, si volien col·laborar i donar-me doncs, el seu testimoni. Vaig enviar un e-mail molt així, molt, no? Explicant que escriurien també aquest article, explicant l'experiència i que si volien explicar com havien viscut ella. I aquí teniu el recull d'aquestes dues mares. Dic mares perquè, malauradament, doncs, sempre qui contesta són des de les mares. O sigui que els pares que esteu, també estigueu veient-me, segur que esteu aquí a tope amb l'educació, hem de transformar també, no?, en aquest sentit a les AFES perquè els pares també estiguin més implicats. Després d'aquesta falca, us llegeixo aquestes dues experiències. Una mare deia, la pregunta és, què us sembla que a l'escola treballem la pedagogia de vida i la mort? És un tema que sempre intentem amagar perquè fa mal, por, dolor, però és que és una fase de la vida, la final, i hauríem de poder parlar-ne obertament i sobretot amb nens i adolescents. Ells tenen menys tabús que els adults. Una altra mare deia, em sembla fantàstic i molt necessari treballar a l'escola aquesta àrea de la vida, ja que són molts els infants que pateixen una pèrdua familiar i tothom la patim al llarg de la vida. És un recolzament emocional importantíssim que s'ha de treballar des de petits. Per tant, també conèixer no? la visió de les famílies també ens empodera a seguir caminant en aquesta realitat. D'aquesta manera, quan més des de l'escola puguem treballar en l'acompanyament i en la pedagogia de la vida i la mort, més després podrem acompanyar els infants en situacions de pèrdua concretes, perquè l'infant ja tindrà el nostre referent i, a més, sabrà que l'aula és un espai on poder parlar-ne. Nosaltres, en aquesta trobada, no parlarem específicament de les orientacions, de com abordar quan hi ha una pèrdua a l'aula, perquè seria una altra hora i mitja, però sí que la bibliografia us he deixat també moltes referents perquè tingueu no? també doncs, aquestes orientacions. Però sí que m'agradaria compartir-vos un text que va escriure un alumne de l'aula l'any passat arrel d'una mort que va tenir sobtada, que vam acompanyar i que després jo li vaig demanar, evidentment amb el permís també de la família, si doncs, ho volia compartir per escrit. També a la família li vaig explicar que, doncs, que jo també feia aquest tipus de trobades i la família doncs, va accedir. Això s'ha de ser també molt curiós en aquest sentit. I us ho vull compartir perquè veieu també com va viure aquest procés de pèrdua que vam acompanyar aquest infant. El 27 de febrer del 2020, al migdia, em van donar la notícia que el meu cosí havia mort a l'edat de 18 anys. Aquella tarda a l'escola, tots els meus companys m'estaven consolant. La meva professora em va ajudar molt i estic molt agraït per tot el que m'ajuden els meus companys i la meva professora. El segon dia a l'escola seguia molt trist, però va anar una mica millor. Cada company va posar-me alguna frase en alguns papers petits i els van ficar en una caixa amb un cor de peluix. I em van regalar la caixa amb els missatges dels companys i també amb el missatge de la professora i el cor de peluix. Els dies anaven passant i encara no em creia el que estava passant. Jo pensava i volia que tot això que m'estava passant fos un somni. Però, per desgràcia, això no era un somni. Poder tenir espais per poder acompanyar els alumnes en col·lectiu, amb tot el grup, però després, de manera individual, és imprescindible. Perquè aquest alumne va passar per un procés de dol, això va poder escriure passats un parell de mesos i va necessitar tot el suport dels seus companys per transitar pel seu procés. Nosaltres vam fer unes dinàmiques a l'aula, van ser molt variades. Nosaltres vam fer aquesta que ell ens relata, els primers missatges de suport, que teníem una caixa a casa perquè quan es sentís sol pogués obrir-se, sentir acompanyat amb aquest cor que podia abraçar. Però el més important és que ell sap que hi som,
que hi som com a professorat i que els seus companys hi són per acompanyar-lo. I ara sí, em sembla que ja sí, hem d'anar acabant, oi? Sí, sí. Sí, Perfecte. Doncs ara sí, volia acabar amb aquest relat, una mica doncs, per mostrar no?, que quan més acompanyem a la pedagogia vida i mort, més fàcil, perquè sempre és complicat abordar aquesta situació, no t'hem d'enganyar, i també ens demana cuidar-nos com a professionals. Però és veritat que ho podrem entomar amb més seguretat i serenor, aquestes situacions de pèrdues concretes, i aquí doncs, informació n'hi ha molta, així que també us comparteixo aquest QR, que ara és el moment d'agafar el mòbil no? i poder-ho escanejar. De tota manera, també a la Mireia també et passaré l'enllaç per si algú, doncs, perquè sigui ara o no pot, si esteu conduint, m'esteu escoltant mentre conduïu, o esteu fent una altra tasca, si no podeu escanejar ara, no patiu, que també li passarem a la Mireia i a l'Ajuntament perquè també ho pugueu tenir. I una mica acabo, ara sí, donant-vos una altra vegada les gràcies per ser aquí a través de la pantalla. Desitjo que aquesta trobada d'inici de curs, doncs ja que estem a l'inici, doncs que us hagi doncs, motivat a treballar en aquest tipus de pedagogia, de l'acompanyament. Us torno a compartir també el meu e-mail per si teniu preguntes específiques que podeu també doncs, enviar-me-les. I acabem donant-vos les gràcies i amb aquestes dues imatges que m'agraden molt del Joan Turu. La primera diu, el cos marxa, l'amor es queda. I parlar de vida i parlar de mort és parlar de present. Per tant, i aprendre a viure el present com el seu nom indica. Moltíssimes gràcies i dono pas a la Mireia per fer el tancament. Moltíssimes gràcies. Ai, Glòria, jo seguiria escoltant-te, no sé, una estona a veure que s'acopla. Ara sí. Deies, he d'acabar, doncs la veritat que jo em quedaria molta més estona escoltant-te perquè, carai, ens has marcat moltes qüestions molt vitals i molt importants, no? Em quedo amb quatre, no? Destaco quatre qüestions. Has parlat de la importància de la pedagogia de la finitud. Jo és la primera vegada que escolto aquesta paraula i em sembla tan important i tan necessària perquè parlem de la pedagogia de la vida, de la pedagogia de la mort, però no parlem de la pedagogia del dol. I és veritat que ens has obert com un món, no?, de que parlar de la vida, parlar de la mort i parlar del dol doncs és tan necessari com parlar d'altres aspectes de la part de la vida dels infants i els adolescents. Ens has fet reflexionar sobre la importància de trencar tabús, en aquest cas parlaves de la mort, però és que des de l'àmbit educatiu som un àmbit privilegiat per trencar moltes altres barreres i molts altres tabús, no? Per tant, el cap m'anava a 2.000 per hora perquè pensava, carai, és que és un entorn tan privilegiat per abordar aquest i d'altres temes tan essencials. Des de la nostra posició adulta, també és veritat que tendim a jutjar moltes vegades i tu deies, no? És que no hem de jutjar, hem d'acompanyar, hem de respectar. I em quedo amb una qüestió molt, molt important, no? Que deies que davant de la desesperança d'algú, no?, del nostre entorn, nosaltres hem de ser valentes, ens hem d'empoderar per oferir suport i per oferir un entorn proper i un entorn on poder acompanyar aquest dol també. No? I en definitiva, cuidem-nos per poder cuidar. Aquest és el lema, no?, que ens ha acompanyat des d'aquest darrer any i mig, però és que és veritat, és que ens hem de cuidar nosaltres des de la nostra posició com a educadores, com a educadors, per després poder cuidar. No? Jo encoratjo, gràcies a Albert Grau també per estar aquí, el director de territorial d'educació, encoratjo al Departament d'Educació a que entomi també aquest tema, que parlàvem abans, no? ja era una necessitat abans de la pandèmia. Aquest és un tema doncs, que estava, era present, però era necessari abordar ja molt abans, però que amb la pandèmia s'ha precipitat, no?, aquesta gestió de les emocions a l'aula i fora de l'aula també, no?, però sobretot des de l'espai educatiu. Ja ho ha dit la Glòria, això es retransmetrà tantes vegades com vulgueu,
quedarà penjat al web municipal. La Glòria us ha passat el correu electrònic. Jo també us demano que des de casa, després de reflexionar, després de compartir, demà quan aneu al centre educatiu i compartiu amb els vostres companys i companyes que us sorgeixin dubtes, preguntes, qüestions, inquietuds, doncs ens les feu arribar. Estem obertes a vosaltres. Teniu el mail d'educació sempre al vostre abast, també, educació@santfeliu.cat, i ens podeu fer arribar tota la informació que necessiteu, dubtes, suggeriments, i també us encoratjo a que valoreu aquest acte, perquè quan ho fem presencialment, no, tu deies, no, Glòria, com pues, a l'article de la revista Guix, no, li demanaves a les teves mares i pares, no, valoreu, no, què faig jo a l'aula i com ho veieu. Doncs per nosaltres també és important, no? Si a vosaltres, no, a les persones que ens esteu escoltant, us ha servit, us ha ajudat, us ha agradat o creieu que hem de millorar, perquè al final és un espai que fem per vosaltres i la vostra valoració també ens importa. I res més, l'any vinent esperem veure'ns en persona, abraçar-nos també, que és molt important, les abraçades i els petons sempre, però ara són molt importants a l'hora de restablir, i moltes gràcies i bona tarda. Adéu.